Buscaven en una illa de la Mediterrània que es diu Creta, volien fer el palau més gran, el més bonic i el més complicat per a poder guardar els tresors. I van dir, buscarem a la persona més intel·ligent, la més sàvia, la més sabuda. I com sabrem qui és? Farem un concurs. Agarrem este caragol, que ja veu que pega voltes per dins, per dins, per dins, i direm, a veure qui és capaç d'agarrar un fil, un hilo de cotó, un cotó, per a passar-lo de tal manera que penetre per aquí, pegue voltes i isca per aquí. Si vosaltres ho intenteu, si agarreu un fil i comenceu a espentar, el fil tropeça i comença a enrotllar-se i no pot continuar. I tots fracassaven, no sabien com fer-ho. Fins que una persona que li dien Dèdal va dir, jo tinc una idea. Va agarrar una formiga. Una formiga. Va agarrar un cabell d'una xica roja, rubia. Rubia. I amb el cabell llarg de la xica, i ho va amarrar a una formiga. La formiga sabeu que té el cap, i la el cos, i aquí dins té una espècie d'estretament d'una cintura, veritat? Ah, sí. En la cintura va amarrar el cabell de la xica. En la punta d'aquí va posar una goteta de mel. I la formiga la va posar aquí, que tenia amarrat el cabell, i la formiga buscant la mel va anar pegant voltes, pegant voltes, pegant voltes, i va arribar fins aquí. Una volta que estava fora, van agarrar la formiga, el fil, van tallar el cabell, i el cabell aquí al final tenia enrotllat el fil de cotó. Van estirar, en cuidadet, i el cabell enrotllada, i va eixir el fil. Quan va mostrar davant del rei com havia aconseguit el truco per a fer que el fil passara, li van dir, vostè és la persona més intel·ligent, podrà fer el palau més gran. I el palau li van dir laberint, de Cresa. El laberint, com si fos un laberint. Havia resolt el problema del laberint.